És el primer de tota una sèrie d'actes que pensem organitzar des de la Generalitat amb la idea de poder compartir l'oportunitat que tenim amb la gent de Facebook, com hem fet també amb altres xarxes. També és el suport de la teva organització, en aquest cas els Mossos d'Esquadra, i almenys els nostres comandaments que confiessin i el màxim de proximitat. Aquí a Facebook ens ha permès mostrar la cara més humana i no, són persones al servei de persones. Parlem de dispositius, parlem d'ajudar la gent, fins i tot les nostres iniciatives solidàries, perquè el que ens permet les xarxes socials és no tenir intermediaris. Si saps el per què, trobaràs el com. El company ha dit que ells patrullen a la xarxa. Nosaltres som una mica més, entre cometes, frívols i ens anem al bar. Nosaltres diem que anem al Facebook perquè volem estar al bar, és a dir, volem estar als llocs on està la societat. Al final, la donació de sang és necessària cada dia necessitem 1.000 donacions de sang, la sang caduca i per tant necessitem espais on estigui molt la societat present i necessitem estar allà on està la gent. La Coloma és una noia que va presentar al Facebook, a la nostra comunitat de Facebook, i vam dir que ella tenia por de donar sang. Però la Coloma vam acompanyar-la a donar sang i li vam demanar a la nostra comunitat de Facebook que digués motius pels quals ells donarien sang i la convencerien per donar sang. I aquí vam tindre un munt de respostes dels nostres seguidors a Facebook, entre les quals hi havia un que la convidava a sopar si anava a donar sang. Fins i tot, com veieu aquí al Pokémon, quan hi ha algun fenomen social com aquest, intentem picar l'ullet al nostre seguidor i dir-li, bueno, està molt bé el Pokémon, però ajuda'ns a caçar donants, també? Llavors és una mica formar part d'aquest paisatge de l'actualitat per no semblar que estem aïllats i que vivim només en el món de la donació de sang. El vídeo està molt primat perquè a l'usuari li encanta el vídeo i per tant hem comentat molt els últims, jo diria, 6 mesos o durant aquest any ha estat l'any del vídeo. Aquests són amb el format Playground, és a dir, que estan subtitulats perquè, clar, si l'usuari no fa clic, no s'estén el so. Algunes dades de les 68 pàgines de Facebook oficials de la Generalitat del darrer mes. 1,5 milió d'esperitzants, els comentaris, els likes, les entrades, les comparticions. Tal com us explicava, la nostra missió principal és la de coordinar la presència de les xarxes socials de tots els organismes de la Generalitat. Ara us donarem 4 consells perquè us podeu aportar. Si creieu que us poden anar bé, doncs millor, que ens han funcionat fins ara. D'utilitzar vídeos i imatges, com podeu veure, el nombre d'interaccions és molt més alt quan s'afegeix un contingut gràfic a les publicacions de Facebook. Acaba el cas de Mossos que van rescatar un gos que també va petar a les xarxes socials. Són notícies aquestes que potser no són tan importants, però que tenen molt d'èxit. Alhora, el Banc de Sang es van trobar que tenien les reserves baixes, ens van fer una crida a Facebook dient «Ei, tenim les reserves baixes d'aquests grups sanguinis». Va funcionar. La gent a Facebook, si els demanes col·laboració, responen. Voldria agrair especialment també a la Direcció General d'Atenció Ciutadana que es prodigui en fer actes com aquest tipus. És el nostre petit garatge a dins de l'administració, aquell garatge de la innovació, sobretot digital i d'iniciatives digitals, que s'esmerça i que ens empenya, que no ens apalanquem, que intentem innovar, que siguem agosarats en una administració que, com ja sabeu, tenim les rigideses que tenim. Aconseguim un canvi global també nosaltres a l'administració de la Generalitat en quant a un canvi global en aquesta concepció de lo digital primer.